tens ganes, oi? És clar que sí. Ganes de tornar a compartir, de gaudir, de viure grans experiències. Portes tant de temps esperant aquest moment? Per fi ha arribat. Tot i que t'has adaptat a l'impensable, saps que no és el mateix. Res pot substituir allò que t'apassiona. Torna a sorprendre't. Torna a emocionar-te. Torna a somiar. Perquè gaudir del cinema a la sala no és el mateix. Ens veiem al cinema.